Bon dia, Wavers! Avui ens trobem en un dels punts més cèntrics de la universitat i que segur que coneixereu si veniu a estudiar aquí, a la UAB. Estem parlant de la Facultat d'Economia i Empresa, un espai ple d'emprenedoria, entrepreneur i amb moltes ganes d'aprendre. I a més, avui no només ens passejarem pel campus de Vallaterra. Veniu a acompanyar-nos? Aquí estaràs al centre de tot i, a més, estaràs en contacte amb altres facultats com Dret, Psicologia o Polítiques. Vaja, que aquí ja t'assegurem que et relacionaràs amb gent del teu grau, però també amb gent que no és ni de la teva facultat. Però encara hi ha més. Per aquests passadissos no només et trobaràs amb gent de tota la UAB, sinó també amb gent de tot el món. Que no exagerem, que el 90% de la gent que ve a fer màsters d'aquí són estrangers. Però ara anem a centrar-nos en els graus que pots estudiar aquí, a la Facultat d'Economia i Empresa. A més, si vols estudiar el doble grau entre AD i Dret, la UAB t'ho posa molt fàcil. Ara que dret estigui aquí al costadet, cobra més sentit, eh? Ara estem a Economia, ara estem a Dret. I què et pot interessar d'aquesta facultat? Doncs que els dos graus que compten amb més estudiants, AD i Economia, es poden fer 100% en anglès. Vaja, aquí són tot molt internationals. Això és tot un puntazo, perquè pots fer aquests dos graus, ja sigui en català, en castellà o 100% en anglès. A veure, si no t'atreveixes, 50-50, també tens l'opció. Pots agafar algunes assignatures i fer així un mig-mig. Algunes en anglès, algunes en català, d'altres en castellà. Faig tota la carrera en anglès i tant les pràctiques com les classes les fem en anglès i jo crec que és important de cara quan anem fora d'Erasmus doncs poder tenir més facilitat. També jo crec que tinc un avantatge en aquest sentit perquè si ja ho faig tot en anglès a l'hora d'anar-me'n fora ja estaré molt més interioritzada en tot el vocabulari. Però això no és tot, ara ve la sorpresa definitiva. Som-hi? I ara on som? Doncs ara mateix ens trobem al campus de Sabadell. Sí, sí, la UAB també t'ofereix l'opció d'estudiar aquí, concretament els estudiants d'Enginyeria o Economia. Aquí podràs cursar dos dels graus que es fan a la Facultat d'Economia i Empresa, Comptabilitat i Finances i Empresa i Tecnologia. Aquest últim és un encert que es fa seguir perquè bàsicament és un grau a cavall entre Economia i Enginyeria. En aquest campus són molts menys estudiants, però això li dona un ambient molt guai. Aquí trobaràs molt de caliu. Tothom coneix a tothom, és un espai així com més familiar. Sí, molt bé, hi ha molt bon ambient i està molt bé. Hem conegut a molta gent, la veritat. Està molt bé. Però ara tornem cap a Vallaterra, que encara ens queden molts llocs per visitar. Que ja tornem a ser aquí! Parlem de les pràctiques curriculars. Si el que et preocupa és el futur laboral, si a nosaltres això ens preocupa una miqueta, aquí cap problema, zero problema. Els estudiants d'aquesta facultat fan pràctiques d'empreses en el seu transcurs universitari i això té un valor afegit perquè molts després acaben treballant en aquestes. Això és una part de la formació. Fetent, molt important. I per a complementar els estudis, trobareu que en aquesta facultat es fan moltes activitats. Com per exemple les xerrades que es fan en aquesta sala d'actes, com la Jeus Week. La facultat porta empreses com les Big Four i els estudiants poden preguntar-li tot allò que els preocupi. És una manera 10 de 10 que els alumnes puguin contactar amb aquestes empreses i elles puguin captar el seu talent. Potser creieu que no podeu demanar feina a aquestes empreses, però totes tenen els seus departaments i et busquen a tu. I a tot això, sumeu-li les iniciatives dels professors en fer activitats fora de les aules, com per exemple el cicle de cinema. I que els professors no són els únics. Els alumnes també promouen moltes activitats, com el club d'emprenedoria o el club de borsa. Vaja, que ja ho heu vist, que sempre tindràs alguna cosa a fer aquí. I que a més, cada vegada que vas pujant per aquestes escales de la facultat et trobis amb 4 dones referents en l'economia, és tot un puntazo. Cada any n'afegeixen de noves. I com sempre, ja sabem que t'has quedat amb ganes de més, o sigui que ja saps què has de fer, venir a estudiar aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona. I mentrestant, recorda que sempre et pots subscriure al canal de YouTube de la UAB.